L'actual situació de sequera no es deu tan sols a la manca de pluges, sinó també a una mala gestió de l'aigua continuada i a la falta de planificació en el consum. Així ho consideren les entitats reunides avui en la Cimera Social de l'Aigua, que han convocat com a resposta a la cimera del govern del març, que qualifiquen de fracàs perquè es va centrar únicament en les sancions. No s'estan abordant de forma estructural les causes de la sequera pels interessos econòmics que hi ha darrere. Seguim important turistes i exportant porcs i fruita i any rere any estem donant beneficis privats a empreses transnacionals, factura rere factura. La cimera ha reunit entitats socials i ecologistes, comunitats de regants i instituts de recerca de tot Catalunya que han coincidit a reclamar més transparència en la gestió de la sequera i en l'accés a les dades, ja que tan sols l'Agència Catalana de l'Aigua té capacitat de saber si s'estan complint les dotacions màximes que va marcar el govern. També ha generat consens la necessitat de contenir la demanda creixent d'aigua. No parem de créixer. En nous regadius, en nous usos de l'aigua, el transvasament de l'Ebre cap a Tarragona no para de créixer cada any en un poble més, plantejar nous projectes com Hard Rock o l'ampliació de PortAventura, i per tant estem parlant d'una gran contradicció i d'una gestió absolutament interessada d'esta sequera. Falta molta transparència dels indicadors reals de pobresa hídrica. No se sap realment quantes llars no estan tenint accés a l'aigua ni quanta gent realment pot o no pot fer front als seus rebuts. Les entitats també reclamen que els municipis de més de 5.000 habitants tinguin plans d'emergència local per la sequera, una mesura que ara tan sols han de complir els de més de 20.000.